L'amor és una cosa que t'agafa... Sabeu quan un està baix de defenses? Sí. I aleshores es conflueixen una sèrie de processos que fan que perdem el contacte amb la realitat i entrem en un estat, com deia Ortega i Gasset, d'imbecilitat transitori. Sí, per què? Si el rellotge fa tic-tac-tic-tic, els ocells de llac tic-tac-tic-tic, el vinil del bosc fa els vents d'allà al prat fan el vell carretó fa tric-tric-trac, també ell en Pec diu bom, fins al bandeu diu bom, des d'un coixí fet de boira. I el meu amor és més fort que llampec, més lleuger que l'ocell que l'abella, i fa pum-bum quan és més violent i llavors pot obrar meravelles. Bum, el món sencer fa pum, i tu també diu bum, si el nostre cor fa pum-pum. Tu ets tot, ets el Coliseu, tu ets tot, ets un gran museu, ets les emocions de les grans cançons d'Strauss, un barret de moda, un vermut en soda, ets Minnie Mouse! Jo poètic, no ets gens patètic, ets brillant i molt intel·ligent, rima en paraules, tenc un gran talent i francament no ets dolent. Potser Julieta és més mestreta, potser dir que el teu vers és dur, però a mi m'agrada i aquesta vegada vull dir a aquest home que jo crec en tu. Tu ets tot, ets Mahatma Gandhi, tu ets tot, ets com un bon brandy, ets l'amor que es viu una nit d'estiu etern, ets un lloc d'astúcia, un salt de Rússia, ets art modern. Ets com el peu dret del magnífic fred estern. Ets la gran muralla. L'imperi Maia. Ets Camembert. Ets com un model de Coco Chanel París. Ets com un Ferrari. Tu ets la Mata Hari. Tu ets or massís. Ets el Rich. Ets el Frank Sinatra. Tens els pits de la Cleopatra. I jo soc com una un bot, perquè soc tan poca cosa, i tu ets tot. Casa't una mica l'ànima i el cos, amb passió de bojos, però quan vulgui jo, què en penses? Què et sembla? Què et sembla tu? Qui em vol? Què et sembla? És escrit, sou fetes del costellam, del pobre dam. Tot això només és un relat, no s'ho creu ni Déu que ens ha creat. Tant se val, si ho és o no ser rival, resulta molt millor. Ens agrada tant esbroncar-nos cada tant, que és la guerra més bonica del món. Fa molt temps que anem com el gos i el gat, ens ha tocat fer d'actors i actrius molt mal pagats, que en el drama més representat. Viure junts, i això pot ser una creu, un pal, un gran merder. Ens agrada tant esbroncar-nos cada tant. Per què creus que tinc la veu així? Perquè sóc molt més alt. Em fas pensar en no sé qui, però és tot un animal.
ninfa del bosc. Et miro, Enric, i et veig millor. Tot enfadat, allà esperant. Ai, em sento lliure, no em fas por. És l'alcohol que va pujant, tot l'alcohol que avui m'he engolit. Per gosar dir-te la veritat, per atrevir-me a aixecar el dit, a dir prou clar que m'he cansat del teu cos tou irrefrenat, el xerroteig de cada nit. Ets un reclam amb metgelins com talls rodons, amb el batí penjant les sabatines, no t'ho perdis, els mitjons. Amb tu em va caure el premi gros el dia que ens vam trobar. Ui, mai no calles, és el tros. Es deixa anar, es deixa anar. Vida meva, tot queda enrere, on és el te de les 5, les pastilles per dormir i el cafè al matí. Què s'ha fet dels nostres amics, tan avorrits, pobres o rics, on els hem deixat? Potser no ben bé, més aviat lligats com deixar els teus retrets, doble sentit. Bé, frau! Només començo! Marta, Marta, com puc deixar-te? On puc anar-me tot sol? No sé viure sense tu, no me'n sortiré. Puc anar-me a Austràlia, però no t'oblidaré. I en un cos imponent, tantes mentides, però tu ja ho sabies. Digue'm com puc marxar quan fa temps que he marxat. No, suggereixo que em deixis al pis, marxa a París, deixa'm Picasso, Chagall i Dalí. Pots deixar-me una part de tot el que has tret i un bon tant per cent de les teles que has fet. Marta, et quedes al gatany, jo no cal res més, nena. Jo em quedo al lloc maca, tu al patinet i aquests teus amiguets. Ui! No anem tan de pressa. Vull deixar-te. Endevina. Que n'ha quedat del nostre amor, que n'ha quedat tan sols enyor, un vell retrat de joventut i de tendresa. Un poble antic, un campanar, un lloc amic per estimar. Un núvol blanc amb el retrat del meu passat. Els mots tendres que un murmura, les carícies les més pures, juraments al fons d'un bosc. Felicitat, cabells al vent, de tons cremants, somnis ardents, que n'ha quedat de tot allò, digue'm si ho saps. un poble antic, un campanar, un lloc perdut per estimar. Un núvol blanc amb el retrat del meu passat. Sí, senyor.
y de alegrías hagas un derroche. Nunca lo olvides, sigue siendo jamás dejarás de nombrarme y por la noche habrás de soñarme y hasta tú misma dirás que eres mía. Mía, aunque te liguen mañana otros lazos, no habrá quien sepa llorar en tus brazos. Nunca lo olvides, sigue siendo mía, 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 siempre mía. La del corazón, la ruina en casa se instaló. Cuando el consuelo es que se puede estar peor, dice apaga y vámonos. Claro que no soy tan feliz como lo son otras, viendo a la gente cómo se acomoda, rompo a llorar como una gilipollas. Déjame ir. Supe cómo era el infierno hasta el momento en que le pude acuchillar. Me fui a entregar sin entrar, le di media vuelta. Es primavera y esta luna llena me ha desatado sin querer la lengua. Déjame ir. Enamorar-te digues que en treus algú que té punxes i et desinfla. Ja veus que en treus de tant fer el ximple. No m'enamoraré mai més, no m'enamoraré mai més. Val més que no en parlem, si us plau. Pogués-me tret, ara visc en pau. Avui diu fugiu de penes, feu com jo, trenqueu les cadenes. Ves d'on el cor i te'l tornaran pitjor que una vella cafetera. Ja n'és trist el que t'espera. No m'enamoraré mai més, no m'enamoraré mai més. 10.000 matecaps, 100.000 mentides. T'han pres el pèl i per això crides. No m'enamoraré mai més, no m'enamoraré mai més. Val més que no en parlem,